busca Pau. E realmente Pau não anda a buscar, porque Pau é dins nostra. E um sikh, quando es lleva pel matí, fa meditació i meditant ja està en Pau, no? I ja surt amb alegria des de casa seva. I l'alegria és el segon nom de Pau, diguéssim, no? I quan tu estàs bé amb tu mateix, ja transmets Pau, no? I quan tu no estàs bé amb tu mateix, no trobes Pau mai. Això és el que jo sento.